Hola, molt bona tarda. Els clients de les botigues del centre de Terrassa valoren molt positivament l'ambient, l'oferta i la proximitat, però critiquen l'accessibilitat i l'aparcament. Així es desprèn d'un estudi elaborat per alumnes de l'Escola de Comerç, l'ESCODI. De seguida els hi detallem aquest treball, abans altres titulars al sumari. Aquest curs s'atorgaran 18 beques a alumnes de formació professional per fer pràctiques a 10 països europeus de la xarxa Leonardo. Podran treballar 2 mesos en empreses a l'estranger. El restaurant Imperial acollirà aquesta nit la nit de l'esportista, on es distingeixen els millors esportistes, tècnics, equips, dirigents i entitats. 57 candidats opten a alguna de les 11 categories del certamen. De l'11 al 15 de març se celebra a Terrassa la 9a edició del Base Film Festival, el festival d'òperes primes de l'ESCAC. S'han organitzat masterclass, conferències pels estudiants i pel·lícules obertes al públic. Els estudiants de l'ESCODI han fet un estudi sobre els clients de les botigues de Terrassa Centre. Han analitzat quin és el perfil de comprador habitual, per què compra el centre i quins establiments són els més coneguts. El perfil de vianant que passeja per les botigues de Terrassa Centre és el d'una dona de 40 anys que resideix a Terrassa i va per la tarda, es desplaça a peu i va acompanyada per familiars i amics. Ho diu un estudi elaborat per estudiants de l'ESCODI que fa una anàlisi de mercat d'aquesta zona de la ciutat. Segons aquest estudi, la franja d'edat majoritària de clients està entre els 15 i els 30 anys, seguida de la compresa entre els 31 i els 45. A més distància queden els de més de 46 anys i els de més de 60. Una dada rellevant és que, si bé és cert que cada vegada hi ha més clients que venen d'altres poblacions de la comarca, els de Terrassa segueixen sent una àmplia majoria, 3/4 parts, i d'aquests, més de la meitat són del mateix centre. El que més valoren els clients és l'ambient, l'oferta i la proximitat, el que menys, l'accessibilitat i l'aparcament. Aquesta preocupació l'ha traslladada la presidenta de Terrassa Centre, Maria Costa, a l'alcalde Jordi Ballart. Una altra cosa que es detecta és la mala senyalització dels aparcaments, però d'això doncs, n'hem fet esment a l'Ajuntament, hem parlat amb l'alcalde, que avui hem fet un cafè tertúlia, i ell ens ha dit que això se solucionarà, que la gent quan ve a Terrassa ha de poder accedir al centre sense haver de pensar que això hi és un problema perquè no ho trobarà, i sobretot en els aparcaments. Un altre aspecte que també es vol millorar és el de l'oci. Per això, totes les campanyes que fem des de Terrassa Centre intentem que siguin accions al carrer perquè la gent es distregui, com el Nadal, doncs, que passaven moltes coses, totes aquelles coses que no hi som, l'associació intenta suplir-les. Aquest any tenim un programa d'activitats molt extens, que volem fer coses cada mes i ser al carrer, precisament doncs, perquè la gent aquesta mancança li trobi amb el que nosaltres li oferim. Les botigues més conegudes pels joves són cadenes com Zara, H&M i Bershka. Pels més grans, Casa Baristo, Milar Paloma i El Mercat. Més d'un 95% dels clients assegura estar satisfet amb Terrassa Centre. La presidenta de Terrassa Centre, Maria Costa, també ha fet una valoració de les rebaixes d'hivern que van començar el 8 de gener i es van acabar ahir mateix. Costa en fa una lectura positiva, tot i que aquest any hi ha hagut alguna dificultat, com per exemple un carnestoltes molt enganxat al Nadal. Sí que el mes de febrer ha sigut un mes molt fluix. Aquest any també és raro perquè doncs, així que es va acabar Nadal ja va venir Carnestoltes i la gent ja estava per altres coses, però al canvi aquesta última setmana de febrer i primera de març, que la gent doncs, se suposa que ha cobrat, s'han augmentat les ventes i el Forestocs va ser un èxit molt superior al Forestocs de l'any passat. O sigui que si bé hi va haver un retrocés, jo crec que una mica ho hem suplert amb aquest Forestocs. En la darrera dècada, el nombre d'alumnes matriculats a Terrassa en formació professional ha augmentat un 75%. També ha crescut el nombre d'alumnes que fan pràctiques a l'estranger. Són dades que s'han dit durant el plenari del Consell de l'AFP que s'ha fet aquest dimecres. Aquest any s'atorgaran 18 beques a alumnes de formació professional per fer pràctiques en empreses dels 10 països de la Unió Europea que formen part de la xarxa Leonardo.
Això representa que 16 alumnes més que l'any passat podran treballar amb una estada de 2 mesos en empreses a l'estranger. Així ho preveu el pla de treball per aquest any del Consell de la Formació Professional, que aquest dimecres ha celebrat a Foment el seu plenari anual. Com potencien i com estem potenciant doncs, aquestes pràctiques, aquesta mobilitat dels alumnes que estan fent cicles formatius de grau superior a l'estranger. No? Per tant, des d'aquesta perspectiva i conjuntament amb la Cambra de Comerç, doncs, reforçant a través d'un programa europeu doncs, un seguit de beques perquè puguin anar a fer pràctiques i una mica contrastar el seu aprenentatge aquí amb un nivell molt més enllà de les nostres pròpies fronteres. A la xarxa Leonardo hi ha representades 13 institucions de 10 països diferents, amb una cartera de 120 empreses disposades a acollir alumnes en pràctiques. A aquests negocis s'hi sumen 74 empreses catalanes que aquest curs tenen alumnes treballant per completar la seva formació. D'altra banda, l'informe anual del Consell diu que en els últims 10 anys a Terrassa i coincidint amb el 10è aniversari de l'organisme, el nombre de matriculacions de la formació professional ha augmentat en un 75%. L'increment d'aquest curs ha estat d'un 17% per a una oferta que ha tingut 3 cicles formatius més. La regidora d'Ambient i Sostenibilitat, Eva Herrero, ha fet un balanç molt positiu del primer any del desenvolupament del Pla d'Estalvi i Eficiència Energètica Municipal. Per aquest 2013, l'objectiu és consolidar els resultats obtinguts fins ara. Des de 2009, l'estalvi acumulat arriba ja als 4,18 milions d'euros. El Pla d'Estalvi i Eficiència Energètica Municipal per al 2012 i 2013 ha assolit durant el primer any un percentatge mig d'estalvi a les intervencions realitzades del 49,6%, superant amb escreix l'objectiu del 20% fixat pel document. El pla de treball concreta 47 mesures en 6 àmbits d'actuació diferents. El 2012 ja se n'han finalitzat 34, el que suposa que l'estat d'execució arriba al 72%. A més, durant aquest primer any s'ha consolidat la cultura de l'estalvi i l'eficiència energètica gràcies a la formació de bona part del personal municipal. La valoració que en fan els responsables és altament positiva, no només perquè ha assolit els objectius, sinó perquè els ha superat. La inversió total és de 100.000 euros. Val la pena invertir, o sigui, invertir un euro en temes d'estalvi i eficiència energètica, retorna a l'Ajuntament 2,5 euros, que pot dedicar doncs, una part a continuar implementant mesures d'estalvi i eficiència energètica i l'altra part a altres necessitats de la població i serveis que en aquests moments puguin ser més prioritaris. L'estalvi econòmic aconseguit el 2012 en els edificis municipals ha superat els 112.000 euros i en l'enllumenat públic ha estat de 146.000. A més, s'ha arribat al 10% del compromís de reducció d'emissions de diòxid de carboni de l'Ajuntament. Ens hi fixem molt i amb el tema de l'estalvi econòmic, però jo no volia deixar de dir que, a veure, l'objectiu principal d'aquest pla no només és aquest, sinó també és l'estalvi d'emissions que es produeix. Que aquest és un dels compromisos que té Terrassa quan es va signar el pacte d'alcaldes i alcaldesses a nivell europeu l'any 2008. Aquest any l'objectiu del pla és consolidar els resultats aconseguits el 2012 en termes d'estalvi energètic i econòmic, alhora que reforçar la metodologia utilitzada i refermar la formació als treballadors i la informació a la ciutadania. Entre les 13 mesures previstes destaca el nomenament de coordinadors d'estalvi energètic als serveis per fer seguiment de les accions. El grup de treball de la Rambla demana que es deixi d'estigmatitzar aquest eix amb opinions negatives. El grup, reunit divendres passat, va presentar les conclusions a les quals ha arribat al llarg del treball conjunt d'anàlisi des de la seva constitució el passat 18 de juny. El grup de treball va posar de manifest que tant els preus de lloguer com l'ocupació de locals i el nombre de vianants d'aquest eix són els mateixos que els del districte primer i els de l'entorn comercial en el qual s'inscriu, amb dades molt similars, per exemple, a les del carrer Sant Pere. Ara els integrants s'han concedit un termini fins a Setmana Santa per tal d'elevar a definitives aquestes conclusions. L'Ajuntament valora molt positivament el grau d'implicació i el clima de consens del grup. El nou cartipàs de l'Ajuntament de Sabadell només atribueix competències a 9 regidors perquè els 3 imputats pel cas Mercuri no tenen responsabilitats. El govern s'estructura en 4 tinences d'alcaldia. El nou alcalde, Joan Carles Sánchez, ha presentat la nova organització aquest dimecres.
El nou alcalde de Sabadell va per feina. Només 24 hores després de prendre possessió del càrrec, ja ha presentat el nou cartipàs municipal. A diferència del govern de Manuel Bustos, aquest és molt més reduït, només 9 regidors. I és que els tres imputats, el mateix Bustos, el seu germà Paco i Joan Manau, no tindran cap responsabilitat de govern ni de representació institucional. El govern s'estructura en 4 tinences d'alcaldia, una més que fins ara. La diputada Montserrat Capdevila és ara la primera tinent d'alcalde. Es continuarà ocupant de serveis centrals, economia i indústria i coordinarà els àmbits de promoció econòmica, ocupació i formació. D'ella dependran les regidories d'Economia i Recursos Humans, a mans de Ramon Burgués, i la de Comerç, Consum i Turisme, que continuarà liderant Carles Bosch. L'àrea de presidència i serveis a les persones, fins ara a càrrec de Joan Carles Sánchez, l'assumeix Ramon Burgués, que seguirà com a portaveu del govern i del grup municipal socialista. D'aquesta àrea penjaran 4 regidories. De la de Cultura se'n fa responsable Quim Carné, que també manté drets civils i ciutadania. Mantenen la cartera Josep Ayuso en Esports, Cristina Moreno en Salut i Gent Gran i Marta Ferrés en Serveis Socials. Precisament Marta Ferrés, la més jove, també s'incorpora a la cúpula del govern i passa a ser la tinent d'alcalde d'Habitatge, Urbanisme i Espai Públic. Josep Ayuso pren Urbanisme, fins ara a mans de l'imputat Joan Manau. Lluís Monge suma Sostenibilitat i Gestió d'Ecosistemes a Relacions Ciutadanes que ja tenia. Finalment, Cristian Sánchez, nou regidor des de dimarts i també nou primer secretari del PSC a Sabadell, assumeix Espai Públic i Policia. Hi ha una quarta tinença d'alcaldia sense àrea assignada que assumirà Josep Ayuso. Aquest cartipàs el que vol és, per una banda, poder reactivar quan abans millor l'activitat tal qual estava abans del 27 de novembre, fer-ho amb coneixement de causa, i per això molts regidors mantenen les responsabilitats que tenien fins ara, perquè la relació, com us explicava abans, amb els seus interlocutors socials, institucionals, la tenen feta, coneixen les matèries, per altra banda. El nou alcalde ha renovat fins a finals de mandat 2 dels 3 càrrecs de confiança imputats, el coordinador d'Espai Públic, Xavier Izquierdo, i el cap d'Urbanisme, Manuel Somoza. En canvi, la cap de Presidència, Montse Costa, que és també la dona de Manuel Bustos, no continuarà per decisió conjunta amb el nou alcalde, segons la versió oficial. El jove Jesús Javier Quisque ha estat el guanyador de la 12a edició del concurs d'aprenents de fusters que cada any organitza el Gremi de la Fusta a l'Escola Municipal d'Art. El certamen forma part de les activitats que organitzen amb motiu del seu patró, Sant Josep. Són estudiants de formació professional que aprenen l'ofici de fuster i participen al concurs d'aprenents. En 2 hores i amb els materials i les eines necessàries han hagut de fer una peça formada per 2 parts que encaixen. El certamen, que arriba a la 12a edició, l'organitza el Gremi de la Fusta i té lloc a l'Escola Municipal d'Art. El guanyador ha estat Jesús Javier Quisque, alumne de primer curs del cicle formatiu de grau mig dels Salesians de Sarrià. S'han dut 180 euros. Desde pequeño sí que manipulaba objetos y hacía figuras y todo eso. Tenía ya habilidad. Lo que no sabía era en qué basarme, o sea, en la madera o en metal o otro tipo de materiales. Mohamed Reda, també dels Salesians, ha guanyat els 90 euros del segon premi. El tercer, dotat amb 60 euros, se l'han dut Abdelhamid Aubari, de l'Institut Industrial de Sabadell. El concurs és d'àmbit català i en aquesta ocasió s'han presentat 13 participants, 12 nois i una noia de 4 centres. Del Pla de Transició del Treball de Terrassa, l'Institut Industrial de Sabadell, els Salesians de Sarrià i l'Institut Josep Brugolat de Banyoles. El concurs pretén motivar els joves i dignificar aquest ofici. S'emmarca dins dels actes de la festa patronal del Gremi Sant Josep. El 15 de març se celebrarà un sopar a l'Imperial i els 3 alumnes premiats hi estan convidats. Demà és 8 de març, Dia de la Dona Treballadora. En el marc d'aquesta celebració, Convergència Democràtica de Catalunya a Terrassa ha organitzat aquest dimecres a la tarda una xerrada on s'han analitzat les traves que encara pateix la dona per arribar a un càrrec directiu i els prejudicis socials històrics que encara es viuen a l'hora de que aquesta dona pugui exercir el poder, tant en una institució pública com en una empresa privada.
Lladó, que és una de les imatges que encara podem estar pinya, que justament és el que volem. Millorar pas a pas, que aquesta part, a vegades sí, ens hem d'esclavar, però per mi el sentit d'aquest tipus d'actes... Mares de diferents generacions s'han reunit aquest dimecres tarda al casal Anna Murià per intercanviar experiències. Una trobada que vol tenir continuïtat, organitzada per la doula Júlia Prunés, el grup d'alletament mater d'Oda Mares i el servei de gent gran de l'Ajuntament. Amb l'afirmació que la maternitat dura sempre, una desena de dones ha compartit en una reunió el fet de ser mare, les diferents perspectives que dona l'edat i les experiències personals de tenir fills. És la primera trobada oberta a tot tipus de mares que es fa a Terrassa, en una iniciativa sorgida d'altres trobades de dones centrades en la preparació al part, la lactància o per l'edat de les progenitores. La reunió d'aquest dimecres al casal Anna Murià era oberta a totes les dones que tinguessin en comú haver tingut un o més fills. Per compartir la nostra experiència pròpia, jo penso que cada mare té una experiència diferent pel que fa a la seva maternitat. I ser mare, a vegades ens quedem amb el ser mare d'un nen. La maternitat dura per sempre. Llavors, per una mare amb un bebè, escoltar una mare que té un fill que ja en té 50 o que en té 30, dona una perspectiva diferent a la teva vivència de maternitat. A la trobada s'ha parlat sobre l'educació dels fills a través del temps o de les experiències particulars del moment del part. Les motivacions per participar d'aquesta trobada són tan diverses com les persones que hi han assistit. Em va dir de nen, de donar, de mamantar bebès, i jo ja hem passat de la història, diu, bueno, però tu parles com a àvia. Doncs com a àvia, evidentment, jo tinc 70, faré 70 anys i tinc 8 nets i vaig tindre 3 filles i clar, no es pot comparar, jo ara veig les meves filles de la manera que funciona tot i jo va ser tan diferent. Tengo 2 hijos grandes ya y he plegado ahora de una tienda como estaba muy enganchada a ella, pues la he hecho de menos y por eso también me olvido de las cosas y todo, además solo estoy centrada en la tienda, a refrescar un poquito la memoria, bueno, y que como se hace uno mayor, pues también es bueno de hacer las terapias. La trobada de mares, que repetirà en pròximes ocasions, ha sorgit de l'Associació per l'Alletament Matern amb la col·laboració del Servei de la Gent Gran de l'Ajuntament. Els parlem ara de la campanya de l'ONG World Vision per recollir finançament per preveure l'ablació a l'Àfrica, una pràctica inhumana que encara pateixen 3 milions de nenes. Stop Ablación es pot trobar a les xarxes socials i s'hi pot col·laborar fent donatius a través de missatges de mòbil. L'ablació, la mutilació genital femenina, és una pràctica que encara a dia d'avui té lloc a 28 països i afecta 3 milions de nenes. El mes de novembre passat, la ONU va aprovar una resolució en la que exigia als estats membres la seva prohibició. Aquest mes de febrer, la ONG World Vision, que compta amb la delegació espanyola a Terrassa, ha engegat una campanya anomenada Stop Ablación. A través de les xarxes socials, pretén recollir suport i finançament per d'un programa de prevenció a l'Àfrica. L'ablació és una pràctica tradicional i cultural estesa a l'Àfrica central. A Mali, per exemple, el 90% de les nenes són mutilades. Els riscos per qui la pateix són físics i psicològics. La mutilació genital no només afecta la salut de la nena en el moment que li estan practicant, que la nena pot tenir una hemorràgia, pot tenir una infecció i pot acabar morint, sinó que a més l'afecta al llarg de la vida, no? Quan la nena té el seu cicle menstrual, sobretot en el moment del part, el fet d'haver estat mutilada li pot generar un munt de complicacions i pot acabar fins i tot en la mort. I a part hi ha un munt d'altres aspectes menys cruents, no? Com aspectes psicològics, de nerviosisme, de propensió a la depressió, que també són vinculats a l'ablació. El programa de World Vision contra l'ablació en aquests països passa per una campanya d'informació a les escoles i famílies, també perquè les llevadores encarregades que decideixen deixar de fer aquesta pràctica tinguin altres sortides professionals i no es vegin abocades a l'exclusió social. Treballem també amb les dones que practiquen l'ablació, que són les llevadores, primera perquè vegin quins són els efectes reals del que estan fent i decideixin deixar de practicar l'ablació i després donant-los alternatives de feina, no? Els hi donem formació en un ofici i els hi facilitem accés a petits microcrèdits perquè puguin començar un altre negoci. Stop Ablación es pot trobar a Twitter i a Facebook. A la campanya s'hi pot col·laborar amb donatius a través de missatges de mòbil. Nosaltres treballem és pràcticament el 99%.
Obrim els esports parlant de la nit de l'esportista. El restaurant Imperial acollirà aquesta nit la gala on es distingeixen els millors esportistes, tècnics, equips, dirigents i entitats. Són 57 els candidats nominats a les 11 categories del certamen, que inclou també el Premi a la Dedicació Esportiva, Organització d'Esdeveniments, Esport Escolar i Adaptat i Col·laboració en el món de l'esport. Sens dubte, el punt culminant de la gala serà quan el jurat doni a conèixer el veredicte al millor esportista de l'any passat. Són 10 els aspirants a guanyar l'estatueta de diferents disciplines com el futbol, la natació, l'hoquei, el waterpolo, l'atletisme, la boxa i el bàsquet. El futbolista del Barça, Xavi Hernández, distingit amb aquest premi les tres últimes edicions, parteix com un dels favorits a guanyar-lo de nou. I parlem ara d'un esport que vol tornar a tenir força a la ciutat. L'associació Badminton Terrassa es va refundar fa uns mesos i ja compta amb 70 jugadors. Entrenen al pavelló de Sant Llorenç i s'han marcat com a objectiu convertir-se en un dels millors clubs de Catalunya. Després de 4 anys sense bàdminton a la nostra ciutat, aquesta modalitat olímpica reneix a través de l'associació Badminton Terrassa. Exjugadors d'aquest club el van refundar fa poc més d'un any amb l'objectiu d'atraure nous practicants i començar a competir. Aquest esport va aparèixer a Terrassa el 1992 a través dels Jocs Esportius Escolars quan Pep Mulet va crear l'Escola Municipal de Bàdminton. 9 anys més tard es va crear l'associació Badminton Terrassa, un període de creixement i de molta activitat, però mica en mica el club va anar apagant-se en la marxa de molts jugadors. Als seus 22 anys, Sergio Alonso ha agafat les regnes de l'entitat. I de fet, aquest nou projecte de club de Badminton Terrassa ha nascut a partir d'aquella activitat escolar, ja que el badminton no va acabar mai de morir a Terrassa. Realment sí que hi havia un petit grup de gent escolar, que entrenava ja 2 dies a la setmana. Eren gent molt compromesa, volien millorar i a partir d'aquí doncs, em vaig començar a moure per tornar a fundar el club i donar una oportunitat no només a aquella gent, sinó a qualsevol persona que vulgui fer badminton a Terrassa. Actualment el club compta amb 70 jugadors entre escolars, federats i adults. Els més joves juguen en dues lligues, la del Consell Esportiu i la que organitzen diferents clubs de la província, però també s'ha començat a competir en la tercera i quarta categoria catalana. L'objectiu és arribar a estar entre els millors clubs de Catalunya i l'esquer ha estat el fitxatge de Christian Wittstein. Aquest egarenc de 38 anys va arribar a ser el número 2 del rànquing català en la modalitat d'individual i el número 1 en dobles quan competia per l'Epic Casino. Després de més de 10 anys sense jugar, el Christian és l'impuls que necessita l'entitat. Llavors, doncs, bueno, arrel del badminton Terrassa, que es van posar en contacte amb mi, doncs, bueno, m'ho van dir, com que és una cosa que sempre m'ha agradat, si no m'ha deixat mai d'agradar, el que passa que no havia tingut l'oportunitat de jugar, clar, ara he vist l'oportunitat, doncs endavant, endavant. Anem provant sensacions i si la cosa va bé, doncs mira, ens federem, juguem campionats i a veure fins on arribi. Es calcula que a Espanya hi ha 7.500 jugadors, molt lluny dels 150.000 que ho practiquen a França o de la repercussió que té a Dinamarca, Alemanya, Xina o Malàisia, on es considera un dels esports nacionals. La setmana que ve, Terrassa acollirà una nova edició del Base Film Festival, un certamen organitzat per l'ESCAC que vol difondre les primeres pel·lícules de joves cineastes. A més d'estrenes, classes magistrals i xerrades, aquest any es farà un concurs al millor microcurt de temàtica lèsbica, gay, transexual i bisexual. De l'11 al 15 de març se celebra a Terrassa la 9a edició del Base Film Festival, el festival d'òperes primes organitzat per l'ESCAC. L'eslògan d'aquest any és Lluita per donar el salt, en referència al pas del curt al llarg en el món del cinema. El certamen segueix una estructura similar a la d'anys anteriors. D'una banda, masterclass i conferències adreçades als estudiants de cinema. De l'altra, projeccions de pel·lícules obertes a tota la ciutadania. Pel base hi passaran professionals de direcció, guió, muntatge, producció i fins i tot maquillatge i vestuari. S'hi podran veure produccions recents com de Pelayos i Animals, però també una estrena, Insensibles, en col·laboració amb el Festival de Sitges. El certamen comptarà un any més amb les projeccions especials del MECAL i com a novetat es projectarà Cabàs en col·laboració amb Cine Low Cost i l'òpera prima de David Lynch en col·laboració amb Fenòmena. A més, aquest any presenten un concurs al millor microcurt de temàtica lèsbica, gai, transexual i bisexual dotat amb 200 euros. Es tracta de fer un curtmetratge d'entre 1 i 3 minuts sobre la normalització del gais, lesbianes, bisexuals i transexuals. I en principi està dirigit pels alumnes de l'escola, tenen fins dijous per realitzar-lo
dijous ho tenen que entregar i divendres hi ha la deliberació i l'entrega de premi. L'Ajuntament de Terrassa col·labora una vegada més amb el festival. Aquest any aporta 20.000 euros i la sessió del Cinema Catalunya i el Teatre Principal per al passi de les pel·lícules. El festival, com sempre, doncs, té uns principis i uns valors molt clars: la recerca del talent, la creativitat, la cultura, l'intercanvi d'experiències i també la formació com una garantia de futur pels nostres joves. I precisament doncs, aquests valors són els que ens fan que des de l'Ajuntament de Terrassa doncs, cada any donem suport a la celebració d'aquest certamen a la nostra ciutat. La cloenda es farà divendres a les 8 del vespre amb la projecció d'Otelo i posteriorment amb una festa a la Sala Factoria d'Arts. Ja li han tapat la boca. Doncs arribem al final de l'informatiu d'avui. Tindran més notícies en properes edicions informatives al canal Terrassa Vallès, la ràdio municipal i al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Molt bona tarda.